Bona tarda, amics, com esteu? Buenas tardes, amigos, ¿cómo están? Faltaba hablar de las legumbres y las verduras. En parlar verdura. La berenjena, l'albergínia, l'ajo, l'all, la acelga, la bleda amb B alta, la remolatxa, la bleda rava, el brècol o bròcoli, el bròcoli, la calabaza, la carbassa, el calabacín, el carbassó, la alcachofa, la carxofa, el pepino, el cogombre, la coliflor, la coliflor, el berro, el creixent, la lechuga, l'enciam, la endívia, el espárrago, l'espàrrec, la espinaca, l'espinac, perejil, el julivert, la zanahòria, la pastanaga, la patata, el pimiento, el pebrot, el puerro, el porro, el rábano, el rave amb B baixa, el tomàquet, el tomate. Doncs fins una altra i aquí per avui acabem el vocabulari. Gràcies i que passeu un molt bon dia. Salut!